Oh Déu, que feu totes les coses amb saviesa i amb la vostra benedicció heu concedit a l'home creat a la vostra imatge el domini dels animals. Esteneu benignament la vostra dreta i feu que estos animals ens ajuden en les nostres necessitats i que nosaltres, els vostres servents, auxiliats amb els dons de la terra, desitgem amb més confiança des del cel. Per Jesucrist nostre Senyor. Amén. Gracias.
Yeah.
Bon dia. Bon dia. Acosteu-vos o no acosteu-vos, no tingueu por. Jaume, vingueu per aquí, va, xica, vine. Vine i fem una foto quan demana. Sí, se'n va a l'ambulatori. Al hermano. Bon dia. Bon dia. Aquí fa una espera de sector. Tinc molt gust. Bon dia. Bon dia. Bona gràcia. Bon dia. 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 Molt bé, rei, ara. La manguera, la manguera. Sí, bon dia. La manguera. Bon dia. Molt bé. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Que guai. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Mami, per favor. Ja has dutxat. Calla. Bon dia. Bon dia. Anem a fer-ho amb vi, per favor. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Si no m'he dit que t'acabem de rear un cop, no? Bon dia. Bon dia. Macarena, ara és el cop d'alegria. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Marga. Bon dia. Bon dia. Que tranquil que va. Bon dia. No sé què estàs fent. Dame de mis camores. Que tú también. Gracias. Vale. Ah, pues mira, mira, Moret, compañero. La Jessica, ¿o de vos? Para Sant Antoni. Estarás aburrido, ¿no? Buen día. Buen día. Buen día. Buen día. Buen día. Adiós. Adiós. Sí,
Señor, va. Que son por mí, cachi la madre. Ay, nuestro señor. Ah, vengo para casi. Ah, ¿això que se sabe? No, no digas yo.